El qüestionari és un tipus d'activitat de l'aula virtual en què hem de respondre una sèrie de preguntes. El professorat el pot utilitzar com a mètode d'avaluació final o com a una activitat de reforç. Dins d'un curs, el distingirem de la resta de recursos per la icona de la casella amb una marca de selecció. Si despleguem el calaix de la dreta i fem clic a qüestionaris en el bloc d'activitats, veurem una llista amb dades sobre tots els qüestionaris del curs. Quan obrim un qüestionari, veurem una pàgina que ens informarà sobre com s'ha configurat. Podem trobar la data d'inici i la de tancament, el nombre d'intents permesos, el límit de temps o la qualificació necessària per aprovar. Una vegada que hem revisat la informació, fem clic a Contesta el qüestionari per accedir a les preguntes. Abans de respondre cap pregunta, ens hauríem de fixar en el bloc de navegació del calaix de la dreta. Trobarem una sèrie de requadres numerats, un per cada pregunta del qüestionari. Si tenen el fons gris, vol dir que no podrem tornar enrere després de fer clic a pàgina següent. Per tant, no podrem canviar les nostres respostes una vegada que hem passat a una altra pàgina. Si detectem aquest tipus de navegació, hem de revisar amb deteniment les nostres respostes abans de passar pàgina, tenint en compte que podem trobar més d'una pregunta per pàgina. En canvi, si al bloc de navegació veiem els requadres amb fons blancs, això voldrà dir que podem navegar lliurement pel qüestionari. Tenim la possibilitat de modificar les respostes o deixar una pregunta per a més endavant. En aquest sentit, és convenient marcar les preguntes que volem revisar més tard, amb el fi d'evitar oblidar-nos-en. Ho podem fer amb l'opció de Marca la pregunta, que veurem al costat esquerre de cada pregunta. En el bloc de navegació, un triangle roig ens indicarà quines pàgines contenen preguntes que hem marcat. A més, abans d'enviar les nostres respostes, en el resum de l'intent apareixerà una bandera roja en les preguntes marcades. Un altre aspecte a tenir en compte a l'hora de respondre un qüestionari és el temps de què disposem. Si el professorat ha establert un límit, en la part de dalt apareixerà un compte enrere que ens informarà sobre el temps restant. En els qüestionaris ens podem trobar preguntes de diversos tipus. En algunes haurem de marcar l'opció correcta. En altres haurem d'escriure la nostra resposta. En qualsevol cas, quan arribem a l'última pregunta, veurem el botó Acaba l'intent, que ens portarà al resum de l'intent. En aquesta pàgina veurem una llista que ens informarà sobre quines preguntes hem contestat i quines no. És molt important que fem clic a Envia-ho tot i acaba, primer a la part de baix de la pàgina i després en la finestra de confirmació. Si no ho fem, les nostres respostes no s'enviaran. Pel que fa a la revisió i a la qualificació dels qüestionaris, trobarem diversos casos depenent de la configuració establerta pel professorat. És possible que ens aparega la retroacció immediatament després de contestar la pregunta, indicant si l'hem encertada o no. Una altra possibilitat és que rebem el resultat quan acabem el qüestionari. És possible que tinguem habilitada la revisió de les nostres respostes o que només puguem conèixer la qualificació que hem rebut. Per últim, trobarem qüestionaris que encara no s'han avaluat i, per tant, no tindrem accés a la revisió ni a la qualificació fins que el professorat no es revise.